L'Ajuntament de Solsona decreta 3 dies de dol oficial per les víctimes de la Covid-19 a la ciutat, des d'avui divendres i fins diumenge 31 de gener. Durant aquests dies no es poden celebrar actes oficials, lúdics i festius, i les banderes municipals onegen ja des d'avui a mig pal a la façana de l'Ajuntament en record a les 28 persones que han mort a causa del brot de Covid-19 decretat a la residència Hospital Pere Martí Colomers i de totes les persones que han perdut la vida des de l'inici de la pandèmia. A més, les formacions polítiques han acordat no dur a terme actes electorals ni penjar cartells fins al dilluns 1 de febrer. El document aprovat al ple recorda que un cop erradicat el brot a la residència, ara pertoca decretar dol oficial i manifestar de forma solemne el sentiment de l'Ajuntament de Solsona en representació de tota la ciutat. D'altra banda, més endavant, quan la situació sanitària ho permeti, es preveu organitzar un acte institucional per retre homenatge a les víctimes de la Covid-19 a la ciutat de Solsona.